Hola, bon dia. Pues us vull presentar la nostra empresa, Maresma Llar, per aquells que encara no la coneixeu. I bueno, estem a Vilassar de Mar, al carrer Santa Eulàlia, justament davant de l'Institut Pere Ribot, i una mica més enllà tenim els Alocs. Estem el que es diu la zona de les Pinedes. Nosaltres en aquest local estem des del 2015, tot i que Maresma Llar com a empresa aquí a Vilassar existeix des del 2006. I anem a veure una mica les nostres instal·lacions. Endavant. Bé, aquestes són les nostres instal·lacions. Aquí treballem la Judit. Hola, Judit. Hola. Aquesta recepció. I és la persona encarregada de coordinació de visites, de tracte inicial amb els clients quan truquen i quan ens venen a veure, i a part de moltes altres tasques. Després tenim l'Anna, que és agent de compradors, gestora de firmes, porta la comptabilitat i també moltes altres tasques que s'han de fer en una agència immobiliària. I aquí en aquest espai treballo jo, que sóc el David, que sóc més agent de venedors, també faig visites amb compradors i porto una mica també la coordinació de tot l'equip i també altres tasques, a nivell de publicitat i a nivell d'altres coses. Aquest és el nostre local, és un local amb molta llum, en el qual treballem molt a gust. Aquí tenim la nostra sala de reunions per poder fer firmes, i aquí un altre lloc de treball, un lloc auxiliar de treball per si algun dels nostres col·laboradors de quan en quan ha de vindre a fer alguna tasca aquí al despatx. Espero que ens hagueu conegut una mica més. Estem a la vostra disposició aquí al carrer Santa Eulàlia 136. La nostra passió és ajudar la gent amb les seves gestions immobiliàries i poder acompanyar-vos a complir els vostres somnis en el cas que busqueu una nova vivenda, vulgueu fer un canvi a la vostra vida relacionat també amb el tema immobiliari, o també pugueu solucionar una situació venent alguna propietat o simplement vendre la propietat per poder fer aquest canvi. I estarem encantadíssims, tot el nostre equip, de poder-vos ajudar en qualsevol gestió i poder-vos acompanyar en tot moment fins a aconseguir el vostre objectiu. Des de Maresma Llar, una forta abraçada i aquí ens teniu pel que necessiteu. Adéu.